Hola, molt bon dia. Estem al Clot del Cirer, Serra del Montsant, Priorat i tardor, veieu la llum, preciós tot, un secarral, tot s'ha de dir, el Priorat és molt sec, però això fa molts anys havia estat un mar. Durant l'època del Miocè, entre fa 25.000 i 40.000 anys aproximadament, aquí hi havia tota mena de bèsties estranyes. I per què se'n diu el Clot del Cirer? Doncs perquè hi van trobar un sireni. I què és un sireni? Un sireni és un fill d'un manatí i d'una sirena. Imagineu-vos aquells híbrids, no? El mosquit tigre, el musclo zebra, l'os formiguer, doncs manatí i sirena. I va sortir un sireni, que és una bèstia així com bastant grossa, voluminosa, però clar, el mar es va extingir, el mar es va evaporar, va desaparèixer, algú va fotre un forat a terra i se'n va anar cap a les antípodes, i el sireni es va quedar aquí, quiet, sol, desemparat, sense aigua, i es va morir. Em van trobar l'esquelet. I què n'hem fet d'aquest esquelet? Ja sabeu que l'Expol existeix, a mi em sap molt de greu, jo soc de Vilafranca del Penedès, però els locals del Penedès van venir al Priorat, es van emportar l'esquelet cap a Vilafranca i ara, si el voleu veure, el trobareu al Vinzeum, el Museu de les Cultures del Vi de Catalunya, que vi sireni no, però mira, es veu que el tenen allà, no se sap per què.